La proposta de llibre imprescindible per infantil és La meva escola. Per què? Doncs perquè és un llibre supercomplet. És un llibre per jugar amb joc simbòlic, amb multituds d'escenes. Si s'obre, es descobreix que és un llibre pop-up carrusel, que es pot lligar i presenta 4 escenes diferents d'una escola. L'entrada, la classe de joc lliure i l'aula de música. En cada una de les escenes hi ha jocs per tal que els nens puguin jugar. Hi ha molts elements diferents que els nens podran utilitzar per descobrir personatges amagats. I al final del llibre hi ha tots aquests personatges d'aquí que es poden separar per jugar al llarg de les escenes. I després també hi ha 3 jocs més per tornar a jugar tota una altra vegada en totes les escenes de l'escola. És un llibre ideal, sobretot, per conèixer les escoles. Potser està especialment recomanat a P3, per exemple, quan els alumnes acaben d'arribar, i també per treballar una multitud d'escenes i de situacions diferents de joc simbòlic.